Avui farem faves, tal com li va ensenyar la meva àvia al meu pare i el meu pare em va ensenyar a mi. Com a ingredients principals, doncs les faves tendres d'aquí al Maresme, d'un pagès d'aquí a Vilassar de Mar, alls tendres, ceba tendra, una miqueta de menta, que l'hem agafat d'aquí del jardiner que tinc jo aquí, i com a proteïna, com a carn, tenim la botifarra negra, que pot ser aquesta ferradura o la més ampla de faves. Botifarra normal, cansalada, llard i una miqueta de vi ranci o moscatell, a gustos. Jo com que tinc vi ranci, doncs li posem vi ranci. Doncs ara us ensenyo com es fan. Primer de tot, fregirem la cansalada. Molt ben fregida perquè ens agafi molt de color. El que volem és que ens agafi molt de color, molt de color, molt de color. Posarem primer el llard i seguidament la cansalada. I el que volem és que això agafi tot el màxim color possible. I a partir d'aquí, llavors ja hi tirarem la ceba tendra, els alls tendres i també que agafin color. Quan ja tinguem la ceba tan rosseta, la cansalada tan rosseta com la tenim ara, veieu que rosseta que està, en aquest moment començant primer pels alls tendres i seguidament la ceba tendra. La verdura que no li falti, després hi ha congels. Ara igual, esperar que la ceba i l'all estigui ben ros, ben ros. De tant en tant li donarem una remenadeta. I aprofitant aquest punt que li dono la remenadeta, li posem ja una miqueta de sal perquè així la verdura deixi anar tota l'aigua que té i afegeixi. A part, també he posat a escalfar ja una mica de caldo, que jo li poso caldo, perquè sempre faig caldo a casa i sempre tinc caldo. Jo us aconsello que quan feu caldo feu 10 litres de caldo, el poseu en ampolles de plàstic i al congelador, i així sempre teniu caldo a mà. I si no, li poseu aigua, però ja dic, jo si tinc caldo no t'hi poso caldo. Doncs ho deixem encara una estoneta més, que ja van agafant color, però encara li falta una mica. Bueno, com podeu veure, arribat a aquest punt, ja tenim la ceba feta i afegirem la botifarra crua i que se'ns faci també 2 o 3 minutets, que agafi una mica de color. No l'he posat abans perquè la cocció de la cansalada i la botifarra és diferent i prefereixo ara que cogui, no que fregeixi, que cogui. Doncs deixarem aquí uns 5 minutets més i continuem. Bé, acabo d'afegir les faves, ara ha parat un moment l'ebullició, i a la que torni a bullir, que ja quasi torna a començar a bullir, 10 minuts més i ho tindrem.
Ara, en aquests moments, porta 5 minuts bullint. Ja l'últim toc és posar-li la botifarra negra. La botifarra negra la poso a l'últim moment perquè aquesta botifarra ja és cuita i se'ns desfaria tota. Sí que estaria bé que 2 o 3 trossos potser els hagués pogut posar abans perquè es desfessin, però jo crec que més val així. Les tapo una mica, que s'ofeguin. Torno a tapar i 5 minutets més. Ara ja porten els 10 minuts, les provarem com estan de sal. Tan bones, però li falta una miqueta de sal, Doncs bueno, això ja està fet, Direu, hosti, quanta cansalada, és que a mi m'agrada omplir-ho, cansalada, botifarra. Sí que m'agrada les faves, però tot el que comporta, ara en provarem. Bueno, doncs anem a empletar un platet. Ensalada. Unes quantes faves. I uns trossets de cansalada. I anem-la a provar. Jo amb cullera. A veure què tal. Oh! Boníssimes. Us animo a que les feu. Proveu, que és molt fàcil. Ja ho he vist. Sobretot la fava que sigui bona. Vinga. Si no voleu comprar faves i pelar faves, compreu les congelades. Però n'hi ha unes baby congelades que aquestes sí que són bones. Hi ha unes altres que tot és farina. Vinga, que vagi de gust.